Sí, sí, sí. Les decisions que està adoptant la majoria de governs de retallar la despesa social a través de l'empitjorament de les condicions de treball i de la destrucció d'ocupació pública posen en risc l'estat del benestar, patrimoni de tots i totes, que té la seva base en l'existència d'uns serveis públics de qualitat, universals, accessibles i que responguen amb eficàcia i de manera igualitària a les necessitats de les persones. Després de 4 anys de profunda crisi econòmica, se segueix argumentant que per sortir-ne es requereix una menor presència de l'actuació dels poders públics i una menor inversió en els serveis públics. El resultat és evident, cada vegada estem pitjor. Aquest no és el camí. A més, tots els experts indiquen que la despesa en educació és la millor inversió possible per al futur dels pobles, i més encara en un país com el nostre que fins fa pocs anys tenia greus mancances educatives. Les retallades en l'educació pública estan venint tant per l'empitjorament de les condicions de treball del professorat, com per l'adopció unilateral de mesures d'augment de la ràtio, de la desaparició dels diversos programes d'ajuda i reforç a l'alumnat o d'eliminació de programes lingüístics, el que està provocant la retallada de les plantilles dels centres i una forta reducció del professorat interí. A més, s'acaba amb la jubilació anticipada, es congelen les ofertes d'ocupació pública docent i es redueixen greument les partides per a despeses de funcionament i equipament de centres. A Gandia s'ha eliminat el programa d'atenció a l'alumnat, programa que tractava l'absentisme escolar i l'assessorament a famílies i professorat. L'acomiadament de personal a les escoletes infantils continua en marxa. Els sous del professorat de la Universitat Popular de Gandia estan pendents de pagament, així com les beques de menjador i el transport escolar de la comarca. Ni els anys de bonança ni l'actual crisi econòmica han afectat a tots per igual. En els anys bons, mentre molts s'enriquien, els professionals del sector públic van tenir uns creixements retributius modestos. Els que realment es van beneficiar llavors són els mateixos, que ara pretenen fer carregar tot el pes de la crisi sobre els empleats públics. No podem acceptar ni les retallades, ni l'empitjorament de les nostres condicions laborals, que a més impediran que més de 50.000 universitaris acabats de titular s'incorporen en els propers anys al sistema públic. S'està condemnat a l'atur més absolut, a la subocupació o l'emigració a diverses generacions de joves formats a les nostres universitats. No podem callar quan estem malgastant la major riquesa del nostre país, el seu capital humà, el millor format que hem tingut en la nostra història. Actualment, l'ensenyament públic és l'únic que garanteix la igualtat d'oportunitats, la cohesió social, la superació de les desigualtats d'origen, la vertebració de tota la societat en un objectiu comú i el progrés individual i social de tots i totes, no d'uns pocs. Considerem els serveis públics d'interès general, font de desenvolupament econòmic, creació d'ocupació, prosperitat i cohesió social. Defensem la gestió pública directa com a millor fórmula per procurar l'accés universal a serveis públics, per afavorir l'equitat i qualitat d'aquests, per garantir el dret a la salut, a l'educació, a l'atenció social, així com per evitar desviacions en la gestió mitjançant l'adequada acció inspectora. Per això, entenem que cal finançar adequadament els serveis públics, cal protegir-los de les retallades pressupostàries i de les conseqüències de la mala gestió de la crisi econòmica. La despesa social, destinada a mantenir i millorar la xarxa pública educativa, a més de sanitària i la resta de serveis socials, és la millor inversió de les administracions públiques que poden fer per afavorir l'eixida de la crisi.
No a les retallades en els serveis públics, depuració de responsabilitats en el Consell. Recordeu que hi ha vaga les 3 darreres setmanes de març, dimecres i dijous, i que aquest dissabte hi ha manifestació, el diumenge també, i el dilluns també, el dimarts també. Esperem. Molt bé.